La massa de pintura deixada a la part superior del suport es presenta per ser arrossegada en sentit vertical de forma tan inexpressiva com innecessària. Tot i així, quan inicio l'acció sobre el material arrossegant-ho lentament en el sentit de G, és quan es genera el rastre del material que resulta ser la representació de la força de resistència del suport, o dit d'una altra forma, es crea una memòria del contramoviment del suport respecte a la meva acció que acaba i desapareix en aquell mateix instant. Així la peça no és més que la representació del factor inercial de la matèria.